Tenim el plaer en aquestes xerrades del comú de tenir a la doctora Esther Boixareu, que vosaltres probablement vau pensar qui és aquesta doctora Esther Boixareu. Doncs bé, és l'Esther, la Ximi, segur que tots la coneixeu. L'Esther va estudiar Geologia a la Universitat de Barcelona, després de seguida se'n va anar a l'Instituto Geológico Minero Espanyol d'Espanya. I bé, allà ha continuat tota la seva carrera, va fer la tesi doctoral a la Politècnica de Madrid i ella és en aquests moments la investigadora principal del projecte STAR, que ens parlarà al final de tot. I avui ens parlarà sobre els recursos minerals per a la transició energètica, cosa que, bé, necessitem recursos i necessitem transició energètica. Vinga, moltes gràcies, Esther. Moltes gràcies, Marta. Moltes gràcies a tots per vindre i sobretot a les que van ser les meues mestres, la senyoreta Soler i la senyoreta Vivó, que van ser les meves primeres mestres i que em fa molta il·lusió tindre'ls aquí davant. Bé, parlarem dels recursos minerals per a la transició energètica perquè jo estic treballant a l'Institut Geològic i tota la meva carrera professional s'ha desenvolupat al Departament de Recursos Miners de l'Institut Geològic. I parlem d'aquest tema perquè realment des dels últims 40 o 50 anys la mineria ha sigut bastant menyspreuada al nostre entorn europeu. Ja des de fa 40 anys es va decidir, com van ser moltes més activitats industrials, però la mineria va ser la primera, deslocalitzar la mineria. La gent va considerar que no era rentable, que era una cosa lletja, bruta i sobretot que no era rentable perquè els treballadors d'altres països cobraven menys i era molt més fàcil fer una explotació fora i aquí vam decidir no volíem tindre aquest tipus d'indústries. El cas és que durant aquests 40 anys cada cop es van anar tancant mines, tenia molt mala fama la mineria i fins i tot les administracions, l'Estat no invertia en mineria, ni en recerca, ni en res d'això. El cas és que des de fa uns 10 anys ha canviat totalment la situació. Abans de començar la xerrada, el que us volia ensenyar eren 3 objectes que tenim a l'Institut Geològic on treballo jo, que si mai aneu a Madrid podeu visitar el museu, és molt maco. A més que hi ha un retrat del Jordi Civís, que va ser el nostre director fa uns anys i que va ser molt bon director, la veritat, i tenim allí un retrat d'ell, com tots els altres directors. Però també tenim al museu aquest mineral, que és una calcita cobaltífera de la mina Solita de Peramea. No sé si la coneixeu, aquella mina, la Marina sí que la coneix, i és preciós aquest mineral. I us volia ensenyar això, fixeu-vos bé que és de cobalt, que en parlarem. L'altra imatge que tinc aquí és una foto que tenim molt maca, tenim un àlbum molt bonic de tota la província de Lleida, perquè Lluís Marià Vidal, un enginyer de mines que va fer el mapa geològic de la província de Lleida a l'any 1890, va deixar un àlbum preciós amb fotos, i amb fotos de Pobla, de Sant Corneli, de tot. Hi ha aquesta foto molt maca de les salines de Gerri, que això és d'abans de 1890, perquè veieu lo grans que eren, importants que eren les salines de Gerri. Es veu molt bé allí la casa del Salí, es veu molt bé, no sé si la veieu, a veure si ho sé enfocar. Bueno, no ho veig, és igual, ja ho veieu tots, ja ho sabeu millor que jo. I l'altra tercera és una capsa que hi ha, que a mi em fa molta gràcia, que tenim, que és amb blenda, esfalerita, el sulfur de zinc, de diferents mines que deu vindre d'algun tipus de prova, de planta de flotació o alguna cosa així, però que és un testimoni de la importància de la mineria que va tindre a la Vall d'Aran i també a Cerco, del zinc i del plom durant els finals del segle XIX i el segle XX. Hem dit que la mineria, encara que hi hagués aquest cicle que a Europa s'ha abandonat, ara és notícia, surt notícies a tots els diaris, sempre a les pàgines de color salmó surten notícies de mineria. Aquí a l'esquerra n'hi ha una que va sortir el diumenge passat a La Vanguardia, però sempre surten notícies de la mineria, dels recursos miners, de tot això. I fins i tot fa poc sortien notícies del Pallars relacionades amb la mineria, d'una forma negativa, però bueno. Però us explicaré per què em sembla que no hi estic d'acord. I bé, he plantejat aquesta xerrada parlant primer de què han fet els miners per nosaltres, el repte de la transició energètica i digital, les matèries primeres per a la transició energètica i digital i després què s'està fent per a garantir el subministrament de les matèries primeres aquestes. Abans que res us voldria dir, hi ha l'Olga Tomés allà, que ho sap,
que Catalunya és una comunitat autònoma dins del nostre entorn polític d'Espanya, que sí que és una comarca minera, però encara jo crec que la gent no n'és prou conscient d'això. Som la tercera comunitat autònoma amb productes miners en valor. Després d'Andalusia, Andalusia sí que és molt important, sobretot per la mineria del coure, però després de Castella i Lleó, que és molt gran, venim nosaltres, i gairebé igual. I sobretot és degut, a part dels productes de pedrera, dels àrids, els materials de construcció, alguna roca ornamental, sobretot és per la potassa. La potassa, les mines que hi ha a Súria, una única mina, produeix, no sé quantes tones ara són de potassa. La potassa és fonamental per fer fertilitzants i sobretot ara és molt important perquè a Europa bona part s'importava del Canadà, però sobretot de Rússia, i llavors ara està ja més compromès el subministrament de Rússia. Per tant, aquestes mines són molt importants estratègicament. El problema és que l'empresari són israelites, però suposo que no hi ha cap problema. Però vull dir, penseu que la mineria, encara que us sembla que és una cosa aliena a vosaltres, menys pel Genaro, però que és una cosa que ens afecta a tots i és important per l'economia. Bé, no volia ficar aquesta imatge. Enrere. Suposo que sabeu que a Pobla, no sé si sabeu que a Pobla hi ha una pedrera. Sabeu on és la pedrera que hi ha a Pobla? Pels àrids. Tu saps on és, Marta? Sí. Però jo em sembla que la majoria de la gent no sap on és la pedrera. La dels Rius, on la té? No, senyor, no, allí té la planta de tractament. D'on treu la pedra? Arinyà, molt bé, doncs sí que ho sabeu, però penseu que esteu molt amagats. Però no es veu, la pedrera, no es veu des de la carretera, no es veu d'enlloc. No és que sigui una pedrera molt grossa, però no es veu d'enlloc, l'impacte visual és mínim. Això, cap endavant. Aquesta és la pedrera. I sobretot també volia dir que la Pobla ha sigut un poble miner. Jo crec que dèiem el nostre progrés, la nostra prosperitat en un moment donat a que a la geologia ens ha permès que tinguéssim de sota els conglomerats aquests de les roques roges de Pobla hi ha uns nivells de lignit i també de margues que es van formar en un llac quan s'acabaven de formar els Pirineus, no m'extendrem a això, però el cas és que el fet que hi haguessin lignits i hi haguessin unes margues calcàries va permetre, aquesta és la columna estratigràfica, aquests nivells negres són els lignits que hi havia, no són gaire grossos, hi ha unes coses similars a l'Aragó, a Capella, per allà a l'Aragó i tot, però que va permetre que a l'haver lignits aquí es va poder instal·lar una fàbrica de cement natural, que encara la tenim, i va poder fer totes les obres hidràuliques d'aquí Pobla i de la Vall del Flamisell. Llavors aquí es va poder centralitzar tot i va permetre que es poguessin fer aquestes fàbriques. I naturalment també, aquesta és la foto del pare del Manel Jimeno i la imatge dels plànols de les dues mines. O sigui, estava també tota la matèria primera per fer el ciment, la marga, la van treure de mineria subterrània. I també una altra cosa, l'únic que es veu gairebé seria ara és el transformador que hi ha, el més no es veu. I va estar funcionant, va ser el primer registre, encara que fos de 1845, no es van començar a treballar, no van estar actives fins a 1912 i van estar funcionant fins l'any 60. I van produir més o menys 100.000 tones de lignit i 300.000 tones de margues. I va permetre, a part de fer el ciment, que tinguéssim ciment aquí, a part de les obres de construcció de les preses, també es va exportar aquest ciment i també vam tindre materials i aquest combustible va poder fer anar a indústria a Pobla i també es va exportar. I també tenim la fàbrica de Xerallo, que també gràcies a que hi havia calcàries i les mines de Malpàs d'Ulla es van poder fer una fàbrica, es va poder instal·lar una fàbrica de ciment, ja de ciment Portland, molt potent i molt important, i el meu pare hi va treballar molts anys, el pare de la mina i més gent, i vam poder treballar molta gent. I a més s'ha de tenir en compte que l'empresa matriu de l'Aener era Mipsa, que era una empresa minera industrial pirenaica, que és la que tenia les mines de Malpàs i les mines de Cierco, unes mines molt grosses. A l'haver aquestes mines hi havia uns enginyers per aquí que ja van veure, quan estaven treballant abans de la guerra, van veure com era la capçalera del Ribagorçana i van poder dir la idea de com fer
les captacions hidràuliques i després van muntar l'ENER, que també va ser molt important per la comarca, encara ja no és. Molt bé, però bueno, del que volem parlar és de l'actualitat i del repte de la transició energètica. Les democràcies occidentals estan molt sensibilitzades pel tema mediambiental i han decidit fer una transició a un sistema energètic amb emissions de carbó baixes. Es procurarà que sigui el Pacte Verd Europeu, s'ha compromès, gairebé tots els partits polítics s'han compromès a fer un compromís de fer zero emissions de gasos d'efecte hivernacle al 2050. El compromís parcial és per 2030 un 40% menys d'emissions que pel 1990. Si es pot, això és el que es vol fer. Vol ser el primer continent climàticament neutre del món i aquesta decisió té unes implicacions importants econòmiques i geopolítiques. El món, això és al nivell mundial, més o menys com és el consum que fem per fer l'energia. Ja veureu que gairebé, no sé si és un 80% o quan és de combustibles fòssils. S'han de reduir, sigui com sigui, els renovables a nivell mundial són un 8%, les renovables, no la hidroelèctrica també és renovable i les nuclears que no fan gasos d'efecte hivernacle però potser no les volem. Llavors hem d'incrementar com sigui, la hidroelèctrica és difícil incrementar ja més construccions hidroelèctriques, és molt difícil fer-ho ara i hem d'incrementar com sigui aquest 8%, però si sé fer... no se m'il·lumina. Sí, però no ho fa. Bueno, ja he fet... Sí, però ara he sortit de... Bueno, veus? M'és igual assenyalar perquè ja... Bueno, el cas que el que hem de fer és augmentar, el que es vol fer és augmentar el ràtio de renovables com sigui. Per una part, encara que sigui perquè no volem emetre més gasos d'efecte hivernacle, però també perquè no són renovables i en un moment donat s'exhauriran, vaja, no n'hi haurà més, no? I perquè pensem que tot el CO2 que durant milions i milions d'anys els animals i les plantes han anat captant de l'atmosfera i els han emmagatzemat amb matèria orgànica, ara al consumir-la en uns anys de cop ho tornem a l'atmosfera i és evidentment que no pot ser. I després perquè sobretot a Europa tenim una total dependència externa d'aquests recursos no renovables. De carbó en tenim una mica però petroli no. Petroli només el tenim aquí al Mar del Nord. Per tant, sigui com sigui, pel motiu que sigui, hem de canviar el model productiu. I això tothom ho té molt clar. Si veieu amb aquest gràfic es veu que els gasos d'efecte hivernacle, com és les emissions, com estan distribuïdes les emissions per veure on es pot incidir o no. No tot és CO2, els principals gasos d'efecte hivernacle és el CO2 i també el gas metà. I veieu que també l'agricultura, o sigui, això està fet aquest gràfic de manera que cap a fora està més detallat i cap endins estan agrupats, no? L'energia, el consum d'energia, per exemple, l'ús residencial, les vivendes, l'habitatge té molta importància amb el consum, amb les emissions, perdoneu, també el comercial o sobretot el transport per carretera, veieu que és molt important. Per tant, són camps on s'ha d'incidir com sigui per reduir aquest consum. Bé, i sobretot el que tenim tots molt clar és que no estem disposats a disminuir el nostre nivell de vida. Sempre s'havia associat el producte interior brut i el creixement del producte interior brut amb el consum, amb l'increment de consum de recursos energètic. Però ara el que s'intenta és canviar, revertir la situació. I s'ha fet un compromís també que a partir del 2022, que ja ha passat, que ja el creixement no tenia que estar relacionat amb aquest consum d'hidrocarburs. I bé, i com fem això? Aquesta transformació com la fem? Hem de fer un altre model tècnic i tecnològic i necessitem fer uns dispositius, però clar, aquests dispositius no és dir ara volem eòlica, hem de construir aquests materials, s'ha de construir, tot això surt d'alguna cosa. Llavors, naturalment, per emmagatzemar aquesta energia necessitarem bateries, o sigui, les energies renovables, la majoria, encara que hi hagi la geotèrmia o la termoelèctrica i totes les coses, la majoria han de ser l'eòlica i la fotovoltaica, que necessiten uns dispositius especials. També volem l'ecomobilitat, hem dit que el transport per carretera
feia moltes emissions, llavors es considera que s'ha de fer moltes, electrificar la flota d'automòbils. Necessitaran bateries que necessiten unes substàncies, uns elements determinats. I què passa? Que tenim un problema de risc de com ens abastim d'aquests materials, d'on ho traiem, com ho tenim a Europa, com ho fem per tindre-ho. I aquest és el problema, s'estan fent llistats d'això. He ficat abans dels dispositius termoelèctrics perquè us parlaré de la termoelectricitat al final, encara que no se'n parla gaire, també és un tema important. I tots els materials que ara necessitem, la robòtica, per les automatitzacions, cap a on va tot, necessita uns materials, es fan d'algo, i és el que hem parlat. Bé, sigui com sigui, el cotxe elèctric necessita molts metalls, o sigui, a part de la carrosseria i tot, que seria més o menys igual que un cotxe convencional. Ens veieu aquí que el cotxe elèctric, aquí el coure, se fa servir molt més que un cotxe convencional. El cotxe convencional de metalls, a part de la carrosseria, és només coure i manganès, i l'altre ja veieu aquí, níquel, liti, les bateries, cobalt i grafit. El grafit, que no és un metall, és un mineral, se'n consumeix molt a les bateries. I també la generació d'energia elèctrica, la verda, diguem, els molins offshore a l'alta mar, els generadors necessiten per fabricar-los molt coure, suposo perquè necessiten un cablejat molt més llarg, molt coure i també tot el més, igual que el de sobreterra, que a més necessitem formigó, molt formigó per fer-ho, les pistes per arribar, i alguns ho sabeu el que hi ha darrere de tota aquesta cosa. I l'energia solar només fa servir silici i molt coure, però molt, i després ja veieu en comparació a la nuclear, al carbó, al gas natural, que no fan servir tants metalls ni només fan servir el que cremen. Una altra cosa és, per exemple, els mòbils. Ara estem totalment digitalitzats i qualsevol, abans del telèfon era baquelita i algo de coure i no sé què més tindria, i ara mireu, és que tenim la taula periòdica dins del mòbil, i perquè tingui cada funció necessites un metall específic que té unes virtuts que et dona un color a la pantalla que et permet fer unes coses que jo no ho sé, si algú que sàpiga més electrònica sabrà què és el que fa falta, però és realment complex. I qui diu això, diu les pantalles, tota la tecnologia aquesta que ara es fem, requereix a darrere un consum de moltes coses. Sobretot hem dit que l'energia, volem que sigui, l'eòlica és la que ens pot donar més. Bueno, Espanya ja dona moltíssims watts, o com sigui, l'energia eòlica, però darrere aquests molins hi ha també molts materials, i aquest sobretot és el problema i on treballarem més. Necessitem, a part del ciment per fabricar les cementacions i tot això, que per aquests tan alts és moltíssim, o sigui, s'ha de fabricar formigó i tot, això s'ha de comptar. Ja necessitem acer, alumini, pels aparatos aquests, i després sobretot pels turbines, pels generadors que tenen de transformar l'electricitat el vent amb electricitat, necessiten ser, en comptes de com les turbines que serien les de productora, clar, l'imant que tenen ha de ser un imant molt més petit, no podem ficar un imant, una turbina de les que tenim a productora aquí dalt, hem de ficar alguna més petit, per tant necessitem uns imants molt potents, i aquests imants potents es fan amb terres rares, el que se'n diu terres rares, que acostumen a ser com se'n diu, d'escandi o d'alguns elements de terres rares, de neodimi són. I llavors hem de trobar neodimi per fer molts imants perquè puguem fer això. No hi ha una substitució, no hi ha un altre material, normalment no es coneix, que permeti fer aquests aparells petits i que es puguin pujar dalt. Potser se'n trobarà algun altre, però de moment tenen les propietats que tenen els elements que hi ha a l'escorça terrestre. I el cotxe, també ho sabeu, ja ho veieu, sobretot per les bateries, necessitem molts metalls, vull dir, si han de fer bateries, necessitem grafit, mireu un cotxe, el que porta el cotxe elèctric, els quilos que porta de 66 quilos de grafit, quilograms de 53 de coure, 39 de níquel, 24 de manganès, 13 de cobalt i 8, quasi 9 de liti, i terres rares. I tornem a les terres rares perquè amb un cotxe, però també val per qualsevol dispositiu i per un
necessitem, perquè el climatitzador cada funció necessita un metall diferent que d'algun lloc surt, de l'electrònica, perquè hi hagi l'elevalumnes, perquè hi hagi el no sé què, totes aquestes pijadetes que ens agraden, darrere d'això es fa d'algo que s'ha de treure d'algun lloc. Llavors, per a substituir tota la flota, s'ha fet aquest estudi automobilístic del Regne Unit, s'ha calculat que cal 208.000 tones de cobalt, 264.000 tones de carbonat de liti, 7.200 tones de neodimi i disprosi. Llavors, per substituir tota la flota del món, imagineu-vos, multipliqueu per 40, o sigui, un disbarat. Llavors vol dir que per assolir els objectius climàtics de l'any 2050, la demanda de minerals per a tecnologies netes s'ha de multiplicar per 6, el que tenim ara, o sigui que calculeu el que hi ha darrere. I llavors, ara ja volem parlar de mineria, no? Aquesta és la mina magnesita d'Euguia, a Navarra. El magnesi també és un mineral que es considera estratègic, que està al Pirineu per l'altra punta nostra. La van restaurant, tot això verd, quan van avançant ho van restaurant. I els miners sempre diuen la frase: si no es cultiva s'extreu de la terra. Els agrada molt dir als miners. Però bueno, hi ha una mica de trampa, tenim el reciclatge. El reciclatge és important, per al subministrament de materials sempre s'ha fet reciclatge i ara s'intenta fomentar el reciclatge. Però té uns límits. Sabem tots que els metalls ja es reciclen bé, el ferro es recicla molt bé amb la xatarra de tota la vida, sempre s'ha dit que el coure es recicla bé, tot es recicla bé. Jo tota la vida he sentit que s'ha de procurar quan es fa la fabricació, pensar en el reciclatge i tot. Paraules, però a l'hora de la veritat, encara avui en dia el coure, que teòricament tots ens sembla que és una cosa que recicla absolutament, és un 55% només. O sigui que queda molt per fer pel reciclatge. Queda molta feina per fer perquè no es pot. I sobretot tots aquests elements que diem que estan que necessitem, que estem parlant dels que necessitem, fixeu quines tasses de reciclatge hi ha més baixes. O sigui que a l'hora de fabricar és complicat això. Per molt que diguem que es pot treure el reciclatge, té uns límits molt forts. I ara, com que parlarem de matèries primeres minerals, vull deixar clar 4 conceptes. Les matèries primeres minerals són totes els recursos minerals que podem trobar a la superfície terrestre i que fem servir per qualsevol aprofitament, com el que hem dit dels àrids, com pot ser el carbó, com pot ser els recursos energètics, com pot ser el feldespat. Després hi ha les matèries primeres estratègiques, que són les que són molt importants per a la nostra economia. I després estan les crítiques i fonamentals, que són les que, a més, tenim algun risc de subministrament, amb elles podem tenir un risc. Aquí està potser una mica més explicat. Es fan uns gràfics a totes les economies, fan uns gràfics de quines són les matèries primeres crítiques per a la seva economia. Ho fan tots els països, ho fa la Unió Europea, ho fa Espanya, per a Espanya, ho fa el Japó, ho fan tots els països. I sempre són uns gràfics que tenen a la part horitzontal, diguem, la importància econòmica, cap allà són més importants econòmiques i cap a dalt la seva escassetat, depèn de la seva escassetat, l'escassetat que hi hagi, el risc de subministrament. Llavors la importància econòmica ja hem dit el que sigui important per a l'economia d'un lloc determinat. I el risc de subministrament depèn, primer de tot, de la seva escassetat geològica, que aquí és on entrem nosaltres, o sigui, de la disponibilitat geològica que hi hagi a la superfície terrestre i també de la capacitat que hi hagi de substitució, que es pugui substituir una cosa amb una funció per un altre element que es pot descobrir, un material nou, i també de les taxes de reciclatge, però sobretot de la política, de la inestabilitat econòmica del país que ens ho subministra. Si només ens ve d'un país i aquest país ja no ens ho ven, tenim un problema. Un exemple seria els fosfats. Els fosfats són fonamentals també per fer els fertilitzants i venen d'uns quants països. Resulta que tots aquests països que venen, al Marroc, Algèria, no sé què, Egipte, són d'un entorn geopolític igual que podem tindre algun tipus de risc. Llavors per això aquestes són les matèries que se'n diu més crítiques. I llavors naturalment la Unió Europea fa cada 3 anys un llistat d'aquestes matèries primeres que són molt importants de l'abastiment i els van canviant, segons les funcions. Si hi ha unes que et venen d'un país, ara ja s'ha descobert una mina en un altre país, ja hi ha més mines i et venen de més llocs, o d'altres que no, i va canviant això, o la seva importància econòmica ha anat canviant perquè les tecnologies han anat canviant.
aquí es veu bé Camp Més Gros, la importància econòmica, i no sé si es veu prou bé aquí com es van fent les llistats i quines són les... A dalt de tot allò són les terres rares, a baix les lleugeres, allí les pesades, el niobi, el magnesi, i cap aquí, per exemple, el wolframi, que és el tungstè, no té risc de subministrament però té molta importància econòmica, i fent aquestes taules. I aquest és el llistat l'últim llistat de les matèries primeres que hi ha, que les podeu veure, veieu que són moltes, no són tot diferents perquè penseu que les terres rares estan agrupades, o sigui que són les lleugeres les que són, les d'ossa hi són. I aquí us he ficat un puntet de les que, per curiositat vostra, de les que a Catalunya no hi ha cap mina de res, Catalunya d'això, però les que hi ha indicis, o sigui en algun moment hi ha hagut alguna mina, hi ha alguna cosa, i que per exemple tenim alumini, que en parlarem, hi ha bauxita a Camarasa i a l'Hort de Balaguer, se'n va treure, hi ha barita sí que hi ha hagut mines a Catalunya, cobalt, per a mea, és petitíssim, i jo què sé, a fluorita sí que n'hi ha hagut unes mines molt grosses a Osó, a Girona, però no hi ha producció des de fa molts anys, al Montseny també hi havia mines, però fa molts anys que no hi ha producció de fluorita a Catalunya. A Catalunya no hi ha de terres rares, d'elements crítics, no tenim res de res. I aquest és el mapa, que això és el que té interès, veieu? Totes aquestes altres matèries per fer aquestes energies netes, tots aquests materials, al món, quins són els països productors? Suposo que veieu quin crida l'atenció, no? És Xina, per molt. I els altres països són els països miners tradicionals, com és Austràlia, com és el Brasil, com és Sud-àfrica o els Estats Units, naturalment. I ja veureu que crida l'atenció, que no us ho puc assenyalar aquí perquè no sé com va això. Ah, sí, ja està, el cobalt del Congo. Gairebé tot el cobalt del món ve d'un sol país, que és el Congo, un país absolutament inestable en aquest moment, políticament inestable, i que a més es treuen en unes condicions el cobalt que nosaltres no estem disposats a fer negocis amb gent que no tenen assegurats els treballadors, o sigui, és tot una mica complicat. Però aquesta és la situació, i si veieu a Espanya té estronci, té fluorita, no Catalunya, Astúries i Andalusia, i feldespat. Produïm de matèries primeres crítiques i no hi havia ficat aquí el coure, perquè quan vam fer aquest mapa no estava ficat el coure, però Espanya produeix coure. I això és molt important, Andalusia. Aquí. I aquest és el mapa dels proveïdors de matèries primeres a Europa. Com veieu, Xina, ras. I això Rússia, el pal·ladi, que pels catalitzadors es fa servir per no sé què més, i veieu quins són els països, no? O sigui, hi ha una dependència absoluta de Xina. I aquest és el mapa de les matèries primeres de les explotacions mineres actuals a Espanya. No són de les crítiques, sinó d'Europa en general, del que estem produint. I es veu a Catalunya, sí que es veu que hi ha la potassa. Hi ha un quadradet allí a Navarra de la potassa, perquè hi ha unes mines que es ficaran en marxa ara però encara no han començat a produir. Veieu que hi ha zinc, a zinc no fica coure, el coure també n'hi ha a Catalunya, a Andalusia al sud i al sud de Portugal, que és molt important, sort n'hi tenim, i després a l'oest d'Espanya hi ha wolframi, que hi ha mines de wolframi i projectes de liti que creiem que aviat obriran. I també hi ha una mina d'aigua blanca de níquel que potser pot obrir. I llavors hi ha mines de feldespat i la fluorita, que no té tanta importància econòmica, però també es considera crítica es treu a Andalusia, a la Sierra de Lújar i a Astúries. I també tenim producció d'or. I crec que no hi ha res més, però bueno, algo tenim. I molt més podríem tindre perquè Espanya, per la seva, la península ibèrica en general, per la seva, és molt geodiversa i llavors també tenim molts tipus de dipòsits minerals i sobretot ha tingut una importància minera molt important al passat, molts minerals, però que ara no en parlarem perquè ens interessa el present. Bé, també us vull ensenyar l'estronci, ja que som els primers productors mundials d'estronci, és una única mina, és de la Solvay, és una empresa minera química molt important, la té i s'exporta tot a Alemanya. I és la mina d'Escúzar a Granada, i també us ensenyo la Celestina, fa gràcia això, perquè els que us agradin els minerals i tot, a Catalunya sí que hi ha Celestina, quasi tan bonica com aquella, en petitó, n'hi ha a Torà, n'hi ha molta a la Conca de Vic i tot això, hi ha un mineral de col·lecció, n'hi ha molta, i són preciosos els cristalls de Celestina, però no se'n podria treure una explotació industrial com per
per explotar res. I bé, a veure, doncs aquestes matèries primeres han dit que els han de treure d'algun lloc, no? I els han de treure de la superfície de la Terra, on hi arribem, fins on hi arribem. Si les mines més profundes, que deuen tindre alguna, deuen tindre 3.000 metres o així, però bueno, millor que estiguem més amunt, més a baix de 3.000 metres, impossible treure res, no? I hem de tindre present que l'escorça terrestre té tota la taula periòdica, té tots els elements, no? I més o menys estan repartits homogèniament, així en general estan repartits homogèniament amb tota l'escorça terrestre més o menys la mateixa proporció. O sigui, vull dir que si agaféssim un sediment de riu del Noguera Pallaresa, un volum suficient, el quartegem i tal qual, i fem una analítica, i n'agafem un del Congo belga o del Congo belga, que dic, del Congo, de la República Democràtica del Congo o del Brasil, i més o menys la composició seria la mateixa, no? I llavors la major part és oxigen, un 47% de les roques, qualsevol roca. Silici un 28%, un 8% d'alumini, un 4,5% de ferro, calci, potassi i sodi. Amb aquesta taula aquí es veu ben bé tot, que això ja es veu ben bé la distribució. Casualment, casualment no és per casualitat, però que com més el número atòmic és més alt, va baixant la seva concentració. La taula vertical és logarítmica, vull dir que cada cosa baixa, o sigui, els que hem dit que eren majoritaris són els únics que es poden comptar amb tant per cent, els altres ja és en ppm i va baixant amb un 0,0 cada vegada que baixem una miqueta, no? Llavors això va molt bé per veure que aquests són els minerals més abundants. Veieu que el liti, que està a l'esquerra de tot, que tant se'n parla, no és tampoc massa escàs, vol dir que no hi haurà mai problemes de subministrament, i d'altres són realment molt més escassos. Llavors aquí tenim aquests minerals que són els que formen les roques, formen els principals minerals. Aquests són abundants, però podem trobar bastant, i cada cop que baixem són més escassos. Aquests d'aquí són realment els minerals més escassos. Naturalment hi ha l'or o el platí, que per això són tan valuosos, per això i per les propietats que tenen, però després hi ha alguns que són realment escassos, com és l'iridi o jo què sé, el rodi, tot això són molt escassos. El tel·luri, que se'n parla molt ara del tel·luri, és realment molt escàs. I aquests d'aquí són el que se'n diu les terres rares, aquests estan en blau, que n'heu sentit parlar tant i que n'han parlat tant per les seves propietats, i que veieu que tampoc són tan escassos. Estan aquí, de la mateixa, són tan escassos com pugui ser el plom o com pugui ser l'estany, o sigui que no és una cosa, i menys que l'antimoni, o sigui que no són una cosa tan... Però tenen la propietat que no fan minerals per si sols. O sigui, l'or pot ser més escàs, però l'or es troba com... Pots fer uns agregats i pots trobar or, així, lliure. O el plom, fa el sulfur de plom, fa un mineral de plom que el pots treure i el pots explotar i no n'hi és tan complicat. Però aquests s'acostumen a trobar tots juntets amb un fosfat o alguna cosa així. I llavors, químicament, separar-los és molt complex, i encara fa que això sigui molt més car la seva explotació. I aquí, aquesta taula, no sé si es pot entendre bé, però és el que m'interessa molt que es pugui entendre. Hem dit que hi ha els elements, estan ordenats de la baixa amb uns quants elements. Allí la concentració mitjana que hi ha a l'escorça terrestre, que és el que hem dit, per exemple l'alumini serà un 8%, i es va baixant, i aquí cada vegada aquests són més escars, o molt escars, aquests zeros. I després les lleis mitjanes comunes que té un dipòsit mineral que s'exploti. O sigui, la mitjana dels dipòsits minerals d'una mina del que s'explota, aquestes són les concentracions, més o menys. El que vol dir que perquè pugui explotar una cosa que tenia un 8% a l'escorça necessitem una llei d'un 30% perquè sigui explotable i naturalment molt tonel·latge, necessitem que hagi passat algun procés geològic, o sigui que la geologia hagi treballat per nosaltres concentrant, no diluint, o sigui concentrant això un 4%. O sigui, amb una cosa, un procés geològic que ens concentri 4 vegades l'alumini, ja tenim un dipòsit, però naturalment necessitarem moltes tones, o sigui més complex. O del ferro, amb un procés que hagin 10 cops la seva concentració, però això hi ha tantes mines de ferro, no és una cosa complicada de trobar. Però en canvi aquí ja anem baixant amb coses que realment necessitem algo de wolframi, necessitem uns processos que ens concentren gairebé 6.000 vegades la concentració natural. O sigui, necessitem un procés geològic que al llarg de la història de la Terra hagi anat passant alguna cosa que vagi anat concentrant i concentrant i concentrant. O sigui, realment algo molt extraordinari. I això és el que fa, també m'agradaria molt explicar-vos, però em sembla que no toca,
explicar-vos quins són aquests processos geològics que han anat concentrant les coses. Aquí tenim, per exemple, els magmes, que quan un magma calent està dins de la terra i es puja i s'arrefreda, per diferenciació magmàtica que es diu, quan s'està refredant, pot ser que els elements més pesats quedin a baix, com és el crom o el platí, i llavors se'n diu per segregació magmàtica, i amb aquests uns tipus de roques que ja tenien bastant crom i platí, podem trobar dipòsits de crom i platí. Aquí, amb aquesta situació, que seria, com podria ser el dels Andes i tot això, és on podem trobar aquests dipòsits hidrotermals que tenen coure, que tenen molibdè, que tenen or, i hem d'anar en una situació així, una situació del passat, que passés, que pogués passar això, i hem d'anar a buscar aquesta cosa, o amb sediments, o puc enrotllar massa, però cada situació pot tindre una cosa diferent, una situació geològica diferent que ens permet una concentració diferent. I la nostra feina és anar trobant aquesta agulla perduda per allà on estan aquests minerals, i amb els criteris geològics es pot anar trobant alguna cosa. Aquí us fico, per exemple, la mina solita de Peramea, la mà és la mà de la Marina, aquesta que m'il·lumina el martell, que el procés, com es van formar la mina del coure aquest de Peramea, però també val per l'urani de la mina la mina Eureka de la plana de Mont-ros, o aquestes mines de coure que hi ha per allà, es va formar partint de que hi ha una sèrie d'elements que es mobilitzen en ambients oxidants, com és el coure, com és l'urani, com és el cobalt, i es mobilitzen en ambients oxidants. Llavors aquestes roques vermelles, hi ha hagut una concentració d'aquestes aigües que han lixiviat una zona que ja tenia bastant aquests elements que estic dient, i que estan circulant per aquestes roques vermelles que són les que diem del permotries, aquestes roques vermelles que fan una franja per allà com us he dit, on hi ha la plana de Mont-ros, tot això que passa cap a Peramea, per allà aquestes roques vermelles que hi ha per allà Estac, tot això. Llavors, amb les zones que hi ha reductores, quan hi ha matèria orgànica, aquesta aigua que circulant és una trampa i llavors allí precipiten aquests materials, aquests elements, perdoneu, o vanadi, o cobalt, o el coure, sobretot el coure, que és més abundant i és més fàcil que precipiti. Llavors es tracta de trobar aquests llocs on s'han format. Aquest exemple potser no és el més fàcil, però es troben molt, a més, dipòsits de coure en aquestes situacions a tota la franja sud del Pirineu. Sempre són mines petites, però és un exemple, per ficar-vos un exemple d'algo de per aquí. I bé, l'activitat d'exploració minera en aquests moments a Espanya i a tota Europa és molt alta, però sobretot els llocs on poden trobar aquests minerals crítics, i que ja veieu que si hi ha 3 zones importants per la recerca minera és l'oest d'Espanya, nosaltres no hi som ja, ho veieu, Irlanda, perquè té molts minerals de plom, zinc i aquestes coses, i per una altra part l'escut que se'n diu l'escut bàltic, que és a la zona de Noruega, no hem ficat Noruega perquè no és de la Unió Europea, però també us dic que per aquí a Oslo han trobat ara, no sé si ho vist, a Oslo per aquí han trobat un dipòsit aquest estiu, va sortir totes les notícies, de terres rares que pot ser de molt interès. I ja veieu, llavors aquí a l'oest d'Espanya, ja us he dit, hi ha moltes mines de coure, sobretot, hi ha moltes possibilitats de mines de liti i d'estany, i estany wolfram, que és el que més hi ha, i el que esperem poder trobar més dipòsits miners, i que en aquests moments hi ha moltíssimes empreses explorant, però no tot és tan fàcil. El que volia dir, ben clar, ho he ficat aquesta nota així, només perquè no me n'oblidés de dir-ho, que als països de tradició llatina, al contrari dels anglosaxons, o sigui dels Estats Units, Austràlia i això, nosaltres, per la nostra tradició llatina, perquè ens ve del dret romà, el que està al subsol és de l'Estat, de l'Estat que sigui, o de la corona al seu moment, i ara de tots els habitants del país, no? Llavors és un domini públic, vol dir que l'administració el que fa és cedeix, dona permís a una empresa perquè ho explori, que tindria preferència després en poder explotar el jaciment, naturalment pagant sempre uns impostos perquè el recurs que és sota és de tots, i han de pagar els impostos i els hi deixem explotar-ho. I això que ho tingueu molt clar, perquè a vegades es diu, oi, si va una multinacional, no sé què, la multinacional l'únic que fa és treure-ho i paga molts impostos perquè li deixem treure-ho.
I és ara així i ha sigut sempre així amb els nostres països. La corona, però que ho tingueu molt clar perquè no... En canvi, això també és un impediment després per la indústria minera, perquè no és tan fàcil llavors explotar. En canvi, als Estats Units, si algú treu una cosa sota de casa, des de petroli o el que sigui, és del propietari del terreny. O sigui que... Però és així aquesta circumstància i em sembla important dir-ho. I bé, i aquest és com és un projecte miner, com funciona un projecte miner. Els projectes miners és una indústria que té uns terminis molt llargs, uns períodes molt llargs. Ara diem que volem treure liti, per exemple, perquè necessitem liti com sigui, però això necessita un temps i potser està bé que sigui tant temps. Primer hi ha un temps d'exploració, que hem de veure els indicis, on pot haver aquests indicis, on podem anar a buscar, o hem de pensar els llocs, s'ha de fer un estudi amb geoquímica dels rius i els rierols per veure quina anomalia et dona química, per anar buscant. O veiem que hi ha una antiga mina, com podia ser la de Peramea o el que sigui, que ens pot dir que allí pot haver alguna cosa. Llavors ja és avaluació, quan ja veus que allí, i això les inversions són d'aquest ordre, i molt més, o sigui, perquè es mira una zona a veure què hi pot haver, d'aquests fins a 5 milions de dòlars, d'euros és el mateix. Però després ja es tracta d'avaluar un jaciment, un dipòsit, ja veus que allí hi ha una cosa i l'has d'avaluar. Has de sondejar, has de fer els estudis per veure, per ubicar quan tens allí, d'aquest material, quan tens. Doncs ja comencem aquí, tardes uns 5 anys potser per veure, per ubicar-ho bé i tot, i potser d'aquí a aquí, ja no tots els d'aquí passen a veus que tingui bona pinta, estàs uns anys explorant i potser ja abandonen perquè veuen que no té possibilitats. I perquè d'aquesta part aquí, sobre una mina, hi ha el ràtio, més o menys a nivell mundial, és que de cada 100 un passa a mina. O sigui, jo us ho dic perquè com que molta gent es va oposar que s'investigués, quan van dir d'investigar el coure a Peramea, penseu que vindrà una gent que mirarà, agafarà unes mostres i no sé què, no sé quantes, no et faran res, et faran un sondatge i la probabilitat de que surti res, a més, és baixíssima. Però per mi seria bo que trobessin una mina, però que hi haurà gent aquí gastant quartos, gastant fent gas, això sempre em sembla bo. I després la fase de construcció de la mina. Amb tot això necessiten els permisos, que és la part més, a Europa sobretot, més estricta. També a Sud-amèrica i tot necessiten permisos mediambientals i també sempre de la comunitat on viu allí, l'autorització de la comunitat, la comunitat hi estigui d'acord, la comunitat dels que habiten allí. I això és molt important, abans no es mirava i ara es mira molt, que la gent entengui, que entenguin els beneficis, no que ho entenguin, i que els tinguin els beneficis els habitants que estan a la zona. I això és molt important. I tots aquests períodes, i després hi ha el període de la construcció de la mina, després ja ve quan s'obre la mina, generalment les mines poden durar 10 anys, 20 anys, més anys, clar, si són molt grosses, però amb aquest temps de producció han d'amortitzar tota la inversió que havien fet abans, la inversió dels llocs que els ha sortit malament i després sobretot, i a tot el món occidental, però és que també a Sud-amèrica s'obliga, que han de deixar han de restaurar, han de deixar una fiança per deixar-ho tot com estava abans o millor si era una zona degradada. Per tant, són projectes molt llargs, amb molt risc econòmic i que funcionen, però és com funciona el negoci miner, és una cosa ja molt grossa sempre. I ara també, com que estem a Catalunya, perquè sapigueu què és el que tenim aquí a Catalunya, això seria dels minerals, no? Catalunya, encara que no té ara, ja us hem dit que només té producció de potassa, després algun feldespat pot ser, i sobretot sal, també, no sé si treuen sal de Cardona, però bueno, es treu quasi tot, és roca de cantera, però ha tingut un passat miner i té indicis de minerals. Això aquí sembla que hi hagi molt, no n'hi ha tant, però per dir el més important és que les mines aquestes de fluorita que hi havia al Montseny, cap a Girona i tota la part de Montseny Guilleries, mines de barita per la zona de Tarragona. A la zona de Tarragona també va ser, tota la zona del Priorat va ser molt important, ja des de l'edat mitjana pel plom i la plata, el Priorat va ser molt important, i després potser el que ens interessa, no és el millor mapa que hi ha, però és el que he trobat, que està bé, és el que tenim aquí, no? Us he dit que hem tingut uns jaciments estatiforms aquí de tota la Vall d'Aran, de plom
Jimeno em va deixar un llibre fa poc, estava molt bé, de tota la minera que hi havia aquí, la mina Victòria també, que era de plom i zinc, sobretot de zinc, hi ha coses d'or per aquí, també hi ha alguns filons amb or, el que se'n diu escarns, que és el que podria ser el que hi havia aquí dalt, perquè aquí Salau, suposo que Salau deu estar per aquí, no? Per aquí deu estar Salau. A França hi ha unes grans mines de wolframi, i el que s'esperava quan miraven a l'Alt Pirineu és que la mina continués cap a la vertent catalana, pallaresa. I s'hagués fet una mineria subterrània, tot s'hagués anat tot bé i s'hagués pogut explorar. I després tenim el que us he dit, aquí aquestes... Aquestes mines aquests lignits que podien haver per Pobla i també cap a la Seu també hi havia mines de lignit, i el que em fa gràcia explicar-vos és el de les bauxites de Camarasa i de Radera Artesa, que només es van poder fer servir per fer ciments aluminosos, es van fer servir per fer els ciments aquests aluminosos que hi van haver. No s'hi ha tret mai alumini, però també n'hi ha per allà, per la zona de cap a Organyà, cap allà també n'hi ha. Són molt petites mines i tenen l'interès, així ja quasi com curiositat, que tenen terres rares al seu contingut. El que passa que són uns dipòsits tan aïllats i tan sueltos que no en podríem treure res. I per curiositat el que tenim aquí. I llavors què està fent la Unió Europea, què estan fent els estats per poder treure recursos miners? La veritat que estan molt preocupats. La Unió Europea el que té és moltíssimes iniciatives i fomenta molt a la recerca amb trobar noves aplicacions pels minerals, amb trobar minerals, tot de projectes que siguin coses una mica diferents, estan ben subvencionats, hi ha molts projectes amb això, sobretot la iniciativa aquesta no sé què Raw Materials, aquesta, la IT Raw Materials. I l'estat espanyol el que ha fet ara ja és una hoja de ruta per la gestió de los recursos minerals que fa perquè fomenta molt, començar primer a saber què és el que tenim, perquè feia molts anys que no s'havia investigat quin era el potencial miner espanyol, i ha fet una filla de ruta i s'està mirant com fer perquè les empreses mineres tinguin més facilitats per obrir mines, naturalment sempre amb les garanties de que s'explotaran amb garanties mediambientals i laborals i tot. I també una de les altres iniciatives que ha fet una autonomia que està molt interessada en l'explotació dels recursos miners és Andalusia. Nosaltres ho hem fet, aquest mapa l'he fet jo, que és, jo i uns altres companyes, del mapa dels minerals crítics, però que és el mapa que il·lustra tot el projecte que han fet d'avaluar els projectes, el potencial en minerals crítics que té Andalusia. I també més o menys han fet el mateix amb el Ministeri, que els últims anys amb el Ministeri han fet un projecte per veure quin era el potencial espanyol amb les matèries primeres crítiques per a Espanya, no les d'Europa. I ja he ficat aquí perquè es veu que Barita hi ha potencial a Espanya, només em puc ficar dos mapes, però és el que... I també us volia parlar de les terres rares. A Espanya realment sí que hi ha dipòsits de terres rares. Us volia explicar el cas aquest de Matamulas, que són aquest mineral, això són fosfats de terres rares, monazita, que és un mineral, i veieu això, és un paper mil·limetrat perquè veieu la mida dels nòdulets aquests, que era una mina que es va trobar a Matamulas, al sud de Ciutat Real, que ja l'havia trobat l'empresa nacional Adaro, o sigui una investigació estatal als anys 80, va trobar que hi havia indicis de terres rares i un potencial d'explotar-ho. Però no es va explotar en aquell moment, no eren tan interessants. I ara sí que s'ha volgut posar en marxa. És una mina molt petita, molt superficial, es tracta de treure aquests nodulets que estan amb uns col·luvions, uns dipòsits així de vessant, i estan concentrats allí. I llavors és només retirar el sol, treure això, tamissar-ho, treure això que és més dens i tornar a restituir el terreny. Però en canvi hi ha hagut una oposició impressionant mediambiental que s'han hagut de tirar enrere. Quan era tot legal, tot estava bé i potser no van saber comunicar prou bé a la societat el benefici que els donava tindre això. La gent es va esverar molt perquè veia que les terres rares, no sé què els hi sonava, les terres rares, però ha sigut molt penós. I a mi em sap molt greu perquè era un projecte molt maco i molt... Vaja, qualsevol obra que feu vosaltres és que no té res a veure, vull dir, un túnel, vaja, és que era ridícul el que feien. I n'han tingut que anar enrere i anar a buscar una altra mina. I bé, i ara us parlaré del projecte START, perquè l'administració ja us dic que
la Unió Europea fomenta que es facin investigacions i tot amb tot el tema d'aprofitament de les matèries primeres minerals per la transició energètica. I aquest projecte es basa amb el que és el calor residual. Els que sou enginyers ho sabeu, que el gran problema de qualsevol procés industrial, qualsevol problema de qualsevol activitat, i sobretot els centres de dades, tot aquest és el que més perd calor residual, no? Que hi ha els centres de distribució d'alimentació que necessita molta refrigeració, també es perd moltíssima calor, no? I es calcula més o menys que un 66, quasi gairebé un 70% de l'energia de qualsevol procés industrial es dissipa amb escalfor, el que vol dir que fa l'efecte d'escalfament de la ciutat, com es diu l'efecte ciutat, i espero, és una pena. Llavors, des de fa molts anys se sap que existeix la termoelectricitat, o sigui, hi ha uns dispositius que et permeten transformar la diferència de temperatura amb electricitat directament, l'aprofitament. Però el problema és que els materials que et permeten fer aquests dispositius, que són uns elements molt escassos, pocs, són cars i són tòxics. Com per exemple, sempre s'ha fet servir un telurur de bismut, un telurur de pòlom, un de germani, jo que sé que són el telurures, ja us havia ensenyat que era un dels elements més escassos, o sigui, caríssim, o sigui, que era impossible fer res que s'aprofités. Però ara s'ha vist que la tetraedrita, que és un mineral que és una mena de coure, bastant relativament abundant, té aquestes propietats. I ara aquest projecte es tracta de veure si amb tetraedrites europees podem fer dispositius termoelèctrics que permeteixin aprofitar, aquest és el nom de... És el projecte START. Mireu, aquest dibuixet l'hem traduït, de divulgació fan un còmics i l'hem traduït al català també, algun dia us ho passaré. I és un projecte de l'Horitzó Europa, que és un projecte de resiliència, que sé com es diu, i treballem 15 institucions de 10 països diferents, i un país associat, que és Noruega, que té 4 anys i té una subvenció de 9 milions d'euros, entre tots. I treballem també els serveis geològics de Portugal, Espanya, Alemanya, Txèquia i Àustria, i nosaltres la nostra feina és trobar aquestes tetraedrites que els permetran fer aquests dispositius. La tetraedrita és aquest mineral, és una sulfosal de coure, antimoni, és una solució, és un terme que hi ha entre el terme amb antimoni i amb arsènic, però bueno. I perquè té una estructura d'una celda amb un gran volumen, no? Aquests, ja us he dit, aquests minerals són relativament abundants, no és una cosa gaire estranya, i els trobem a les escombreres de les mines abandonades de coure, també n'hi ha, no? O de plom, també n'hi ha, se'n troba. És una cosa més o menys, teòricament, era fàcil de treure. I naturalment el preu de la tetraedrita és molt més barat i es podrien fer realment dispositius competitius, que es pogués fer, seria possible. Llavors el projecte s'ha basat, el concepte més o menys ha sigut, nosaltres hem anat primer a les escombreres perquè teòricament s'hauria d'aprofitar de les escombreres, després ja es veurà si surt a compte obrir una mina de tetraedrita, però que es tractava de reutilitzar aquestes escombreres, agafar la tetraedrita d'allí, separar-la, que no és tan fàcil, després processar aquest material perquè aquesta gent, i això ja no ho fem nosaltres, tots aquests que treballen amb materials avançats es dediquen a dopar aquestes tetraedrites, els hi fiquen no sé quins elements, són unes coses que jo ja no entenc, se m'escapa, i amb aquests materials ja dopats i tot això que els han fet amb aquest mineral es fabriquen uns dispositius que són els que permetran transformar la diferència de calor amb electricitat. Llavors es mirarà, ja s'estan fabricant, vull dir, ja ho han fet, i s'està veient a veure les diferents tetraedrites si funcionen o no, s'han fet aquests dispositius a escalar-los i veure quines aplicacions poden tindre reals a la indústria. De fet, els socis que tenim holandesos ja estan fabricant uns parells per poder-los ficar a les estufes de pèl·lets, tot el calor que perden torna a fer electricitat. I els socis que estan a Dinamarca estan fent uns dispositius que siguin prou flexibles perquè es puguin adaptar bé a les tuberies, perquè el problema de capturar l'energia aquesta que es perd és que està amb tuberies, amb coses diferents, i necessites alguna cosa que sigui flexible, que es pugui, i s'està treballant en aquest moment amb aquestes coses.
La nostra feina ha sigut sobretot buscar on hi havia mines de tetraedrita a Espanya, que és el nostre d'això. Mira, fixeu-vos que els de Civís n'hi ha, i a Rocabruna n'hi ha molt. Rocabruna ja és a Girona, és a la frontera amb França gairebé. I hi ha a l'Anteira n'hem trobat, a Inde la Encina, i després sobretot a la serralada ibèrica n'hem trobat a Torres del Barracín i tot, i després aquí la franja pirítica n'hi havia molta, però el problema és que era d'una mida de gra tan fina que per separar-ho ha sigut un problema i ho hem deixat d'estar, i sobretot les d'Astúries són les que més ens han servit. I aquest és el procés que han fet, que ha sigut naturalment separar-ho, mirar quina era la mida de liberació de les mostres, ho hem aixecat, ho hem separat, ho hem obturat, ho hem mirat a la lupa. Això us ho fico aquí perquè em fa gràcia, perquè això ho hem hagut de separar la siderita de la tetraedrita. Això és un imant permanent de neodimi, perquè això dels imants que us dic a la indústria, jo com que no soc del ram, però a la indústria es fa servir moltíssim per separar coses, els imants, és un món impressionant, i per això necessiten aquestes terres rares. Ho hem separat i aquí estic jo separant-ho amb un separador Franz magnètic. I al final hem anat fent aquests concentrats de pirita, de tetraedrita, per poder que després fessin els processos els altres. I un altre projecte amb el que també estic, i us ho dic perquè estic amb l'Institut Geociències de Barcelona, que també és del CSIC, que també estem treballant i que també és molt interessant, es diu el projecte Brenner-Ries, i es tracta de l'aprofitament del liti amb salmorres que estiguin profones amb geotèrmiques. Llavors, aquesta estan mostrejant a El Arteal, a Almeria, que hi ha un pou que travessa que capta unes aigües molt calentes, que estan molt salades i que tenen moltes sals de liti. Us he dit que el liti no és molt escàs, o sigui que es troben moltes... Les aigües, aquests manantials litínics, que a vegades hi ha aigües termals que diuen litíniques, és que tenen liti. I n'hi ha. I també s'ha mirat la zona de Caldes de Malavella i per allà aquestes aigües minerals també tenen liti i també s'ha mirat si es podia treure. De fet, a Alemanya hi ha aigües salmorres a la conca del Ruhr que s'extreu el liti. A part de la geotèrmia tenen aquestes sals dissoltes que és d'interès. I ja he acabat. El que us vull dir sobretot és, no sé si que l'èxit de la transició energètica i digital depèn de la disponibilitat de minerals. La política energètica és una política minera i per tant la seguretat energètica depèn de la seguretat que tinguem minera. Que la localització d'una mina ve determinada per la geologia, que cal un gran capital per descobrir-los i engegar-los i cal un equip molt especialitzat per fer importants invencions. Però que la mineria, el que us voldria comunicar-vos que la mineria és un motor de riquesa, que quan es posa en marxa una explotació minera és un benefici econòmic per al lloc on està. I suposo que tots els participants, i sobretot ara, han de sortir beneficiats. I que naturalment les administracions europees i els locals també, sobretot l'administració, en aquest cas l'andalusa, però també l'extremenya i moltes administracions locals, estan intentant, no totes les comunitats autònomes ho veuen així, i estan intentant que es posin en marxa projectes miners perquè consideren que és el motor bàsic de la riquesa. I de fet us dic que, com va ser Poble, a tot el nostre país, el País Basc, la mineria va ser el seu motor del seu desenvolupament econòmic i en moltes altres regions. I a Andalusia ara, en aquest moment, la mineria del coure està dinamitzant molt la província de Huelva, però moltíssim, i Sevilla. I que hi ha, sobretot, un gran camp de recerca amb l'aprofitament d'altres propietats dels minerals, que com estem mirant de la termoelectricitat, s'està mirant també, moltíssima gent està mirant recerca de la substitució d'aquests elements, de quines propietats tenen els minerals perquè ens puguin servir per a aquesta transició energètica. I recordeu, si no els minairons, recordeu que si nosaltres tenim els minairons d'algú vindran, i si no tenim minairons que ens portin a això, ho haurem de fer nosaltres. I no res, moltes gràcies. Si teniu preguntes, moltes gràcies, Esther, perquè jo crec que aquí hi haurà alguns minairons que potser faran preguntes, no? Per tant... No ho sé.
Ànims. Si no, jo faré la primera. A veure. Has estat parlant de reciclatge. Tu ja faràs la segona. No, fes. No, volia dir, quan parles d'extraccions, clar, abans les mines feien un forat i feien l'extracció. Ara, quan parles d'extraccions mineres, què ens hem d'imaginar? Mines a cel obert o...? Bueno, n'hi ha de tot tipus, I la mineria, o sigui, es continuen fent mines a cel obert i mines subterrànies, com sempre. Depèn de com sigui el dipòsit, com sigui l'entorn, n'hi ha els dos tipus. I també n'hi ha per sondatge, com us he dit, de la del liti, que és un sondatge, es treu l'aigua, o hi ha explotacions de clorur sòdic, de sal, que és un sondatge, i es treu un... Per exemple, ho condiciona el material? I la disposició del dipòsit mineral, del jaciment i com s'hagi d'accedir. N'hi ha de tot tipus. Ara es veu que el Genaro resulta que ha fet totes les mines de tot arreu i no ho sabia. Sí, com que ha fet aquesta pregunta jo us diré alguna cosa. Jo he estat a Xile, la mina més gran del món de subterrània, es diu El Teniente, i s'explota subterrània. La mina més gran, cel obert, que hi ha al món també, està a Xile, i es diu Chuquicamata. Chuquicamata es va explotar a cel obert perquè era rentable, només és per això, es fa per el sentit que ha de ser rentable o no. Ara Chuquicamata ja no és rentable a cel obert i està fent el nou projecte que és subterrani també. I això, moltes mines, moltes mines, les que venen a Bilbao vam estar, era primer una corta, o com les cruces, totes aquestes comencen amb una corta per la part més superficial i després continua amb una mina subterrània, això depèn del jaciment. Després, per aportar alguna cosa més a lo que ha dit l'Ester, moltes són mixtes. És que amb la investigació, després de la investigació que arriba a l'avaluació precisament és això, com s'explota la mina perquè sigui rentable. Després ve una altra part que és la construcció. A la construcció, amb aquest quadre es queda una mica barat, és molt més car. Per exemple, jo l'última mina que he construït ha sigut Quellaveco, és coure a Perú, i valia només la construcció de la mina 5.600 milions de dòlars. I després amb el que treuen han de pagar això, pagar els projectes que no han funcionat i tot. Clar, perquè després de la part de construcció arriba la part de l'explotació, que és un altre tema. I també, però va avançant mentre es construeix. És un negoci molt car i molt arriscat. Exacte. I que mou molts diners, o sigui que... Però llavors si mou tants diners i tu s'has estat parlant de reciclatge, és a dir, no es podria reciclar el coure un cop utilitzat, aquell coure no es pot reutilitzar, i si estem en un 55%, que era el màxim, però n'hi havia altres que el reciclatge era molt baix, en lloc d'explotar una cosa que és tan cara, no hi hauria un bon rendiment amb reciclar? Pregunto, És que hi ha no sé quantíssima gent treballant al món del reciclatge, però moltíssima gent, i costa molt, i és molt, se diu la mineria urbana i tot, però que necessiten els imants, aquestes coses dels imants també fan falta perquè han de molturar les coses amb un gra molt petit, separar per imants amb diferents propietats i tot, i és molt costós, a vegades és molt més car reciclar-ho que treure-ho de la terra, aquest és el problema. Però hi ha moltíssima gent treballant en aquests temes. I el problema continua sent això, que és com el de la roba, que sempre s'ha dit que la roba es pot reciclar. Si és llana o és cotó, es recicla molt bé, però quan comencen a ficar barreges i ja no poden reciclar bé. I per molt que es digui que han de ficar les coses només d'un gènere, diguem, no ho fan, i al final passa això. Quan necessiten fer un dispositiu que ha de tindre una barreja perquè tingui una propietat adequada, no pensen en el reciclatge, encara que diran que sí, perquè el que ens interessa és ser eficients amb això i econòmics, llavors... Però vaja, no és el meu tema aquest del reciclatge. Hola Esther, m'ha encantat la xerrada, felicitats. Jo el que et volia preguntar és una visió, ja saps que soc biòleg i per tant és una visió una mica diferent. Està clar que cada vegada necessitem més productes que procedeixen de les roques i és imparable això, però l'impacte que produeix la mineria existeix, almenys des d'un punt de vista com a biòleg sé que n'hi ha. Tu
tu creus que hi ha zones on hauríem de decidir, per exemple estic pensant en l'Antàrtida, estic pensant en Alaska, hauríem de decidir que no les toquem, no les explotem, no fem sondejos esperant el que puguem trobar? Jo dic a l'Antàrtida o dic a Alaska actualment no, però les polítiques poden canviar. No, l'Antàrtida està prohibidíssim. Tu per tant creus... Alaska no, Alaska és un lloc molt miner. Per tant tu creus que si hi ha una necessitat d'extreure, hem d'extreure encara que... Jo no crec, jo és que no m'hi poso amb això, jo dic, jo sé que es poden fer mines garantint la sostenibilitat absoluta i que després es pot deixar igual, jo us asseguro que sí. Que us dic que la mineria, a part d'aquestes mines del Teniente i tot, que és una cosa anòmala, que també el Fajaperit que tenim mines molt grosses, però que després es poden restaurar i deixar molt bé. I naturalment els projectes miners contemplen la restauració sempre, ho han de deixar. I a Sud-amèrica també els hi fan deixar. Després hi ha la mineria il·legal, l'artesanal que es diu, però que això és un disbarat, però que també us dic que les companyies mineres multinacionals van amb molt compte als països, per molt que diguin a l'hora de la veritat, van amb molt a compte, perquè els seus accionistes no volen follons. O sigui que la mineria d'empresa grossa generalment és molt neta i sempre hi ha casos, sempre hi ha coses com passa en qualsevol activitat, com si fan una autopista i tot, però que la gent no sé per què percep la mineria com una activitat molt agressiva quan potser no ho estan. Jo vull dir, dic el de matar mules que he dit perquè és un cas que era una mineria de no res, qualsevol gravera, qualsevol cosa té més impacte i no s'hi van oposar. Hi ha un lloc que es permet caçar, però com pot ser? Vull dir que deixen caçar i llavors perquè en un lloc estarà uns anys, 10 anys allí enredant i que van tapant i tot, quin impacte té? Si els conills se n'aniran a un altre lloc i el lince o l'au que hi hagi se n'anirà. No, però té una mala fama que em sap molt greu a mi. Perquè he vist que hi ha moltes més activitats industrials, però és que a més no és una qüestió això. Si volem la transició ecològica, si volem fer més que la nostra energia vingui dels regeneradors, que vingui d'això, necessitem treure materials. Si volem cotxes elèctrics necessitem, és que així no ho podem fer i punt. Perquè tots els que no som, ens pensem que les coses es fan perquè m'ho vaig a comprar i ja està. Però una cosa s'ha de fer i s'ha de fer d'un material i tot hi ha un material darrere. I no en som conscients d'això. I després tots xerrem i després tots fem el que sigui, però hem de ser més conseqüents. I tu que has mirat molt els temes històrics de la mineria, per què creus tu que la mineria té aquesta mala fama? Perquè hi ha un tema històric o per què? Això jo ja no ho sé perquè té mala fama, o pot ser... En uns llocs té mala fama i en uns altres no tant. Vull dir que a Huelva no té mala fama. Tot s'ha de dir. I la gent demanava que es tornessin a obrir les mines de Rio Tinto perquè qui va veure Rio Tinto fa 20 anys o fa 10 anys com era, que després quan van abandonar la mineria estaven molt malament i com estan ara, perquè ara, vull dir, és que la gent té la idea d'un miner, un senyor brut negre i espantós, i ara hi ha una noia que amb un joystick, us ho juro, a la mina a Matza i tot això, mouen allí la maquinària per baix i tots són gent molt... Una maquinària elèctrica i tot allí, tot és molt guai, tot és molt així, tot és... O sigui que... i molt tecnològic. O sigui, les mines de debò són així. I a Astúries també veus allí una noia que mou no sé què i tal i qual, o un tio que... No és una... Però la mala fama, no sé, la millor dels miners que es queixaven per... no sé. O també perquè abans tenien unes condicions laborals. Bon exemple. Què? Aznalcóllar no va ser un bon però bueno, exemple. ara, mira, m'agrada que dius d'Aznalcóllar. Després les mines de potassa també han deixat... Ja, però han deixat unes muntanyes salines que estan... Mira, però una bona notícia. Es veu que ara hi ha moltes bateries de sodi, s'està treballant molt amb que hi hagin bateries de sodi, a lo que tenen a l'escombrera sodi, a la millor tota hi ha sortida. No ho sé. Sí que la mala fama sí que la tenia. Bueno, algunes coses sí, i a més també hi ha mort molta gent a les mines. Què? Que també hi ha mort molta gent. Sí, no, deixa'm-ho córrer de potassa perquè sí, té una part que no... I del projecte aquest nou de l'Star, que
O sigui, aquí què s'aprofitaria? La dissipació de l'escalfor la transformes amb una diferència de potencial? La diferència, a veure, el calor residual és un calor, us dic que són moltes coses, el problema és que són coses molt disperses, és que pot ser des de les boques de metro que surt calor, ficar alguna que aprofiti aquesta diferència, aquesta calor calenta que surt i que fora està més fred, però clar, són coses irregulars o tot, però sobretot centres de dades, totes aquestes coses que fan una calorada impressionant, com es pot transformar això amb electricitat? Clar, perquè a més necessiten molt aire condicionat per tornar a rebaixar. Però llavors si mireu, vas fent amb electricitat, potser això fan el seu aire condicionat. S'està treballant, o sigui, ja fa molts anys, des del segle XIX que es coneix la termoelectricitat, però que no es podia aplicar perquè els dispositius caríssims, no hi havia manera, o sigui, no és que a algú se l'hagi acudit ara, però és que els dispositius eren molt cars. I és una cosa més, vull dir, potser no podrà competir amb l'eòlica o amb la solar, però s'ha de fer, s'ha de poder aprofitar aquestes coses. O sigui, de la calor en faries electricitat, però no refrigeraria directament. No, ja es podries fer un aire condicionat. Bueno, ja, però has de fer electricitat. Sí, és per fer electricitat. Vaja, suposo que tots ho coneixeu, però que no es pot aplicar per lo car que en els dispositius. Molt bé. Una pregunta, Esther. Sí. La llei de mines de l'estat espanyol és de l'any 73 encara. Sí. Per què l'estat espanyol no s'ha atrevit o no fa un nou text legal, marc, donant amb aquests... Com? Potser no era tan dolenta la llei de mines? Bueno, no ho sé. Jo en el meu entorn de treball sempre es va reivindicar que calia una nova llei de mines, que calia una nova llei de mines i que... S'està treballant amb canviar-la, vull dir que potser no era tan dolenta o ha permès també, no sé en quina part és tan dolenta això. No ho sé, però els escenaris d'aprofitament de recursos, tots els agents que intervenen, el control i les garanties que cada agent de la cadena de valor ha de donar avui, segur que no té res a veure amb l'any 73, o és bastant diferent. O sigui, tu creus que és una bona llei? No, una bona llei, jo crec que és una bona... Com potser la llei d'arrendament urbà, jo que sé què, també és antiga i també funciona, no ho sé. Sí que hi ha coses que s'han canviat, s'està treballant en canviar-la i tots els organismes des del Col·legi de Geòlegs a l'Institut i tot han fet les al·legacions a la nova llei, 4 coses que s'han de canviar, però vaja, el problema no era la llei de mines en si, i sobretot el problema per poder obrir una mina amb garanties són els terminis aquests legals que ja no és la llei en si, sinó que si has de fer una avaluació d'impacte ambiental i ha de tirar endavant i ha d'anar tirant enrere, que tots són molt garantistes a molts sectors i això enredereix molt el problema, però no és per la llei de mines, és per com funcionem o com us passa a Espanya, que però ja m'ho sembla bé nosaltres, per tant hi ha moltes autonomies diferents amb administracions diferents que enredereixen, o sigui, una empresa minera que mira en diferents autonomies, a cada lloc és diferent, l'administració, els procediments, i això és el que els hi... Però és com ho tenim muntat. I també que hi hagin garanties que una mina després no tindrà un impacte ambiental i tot, potser també és positiu. El que passa que potser tarden molt, però la culpa potser som a l'administració que no a la llei. Bueno, pues si no podem arreglar les mines i no podem arreglar les institucions i no podem arreglar la política i no ens podem arreglar nosaltres, pues potser millor que acabem aquí si no hi ha cap altra pregunta i moltíssimes gràcies per haver vingut i sobretot a l'Esther. Ai, tindré que això...